Aquesta és la casa, ho poso a dalt, Això és l'església, ja es veu aquí, l'afegitó, però pròpiament la casa és aquesta, número 4, carrer Cos. Aquí la façana del temple és d'en Josep Maria Subirats. Es veu que es volia fer una mena, diguem-ne, de façana amb més pedra, però es va veure que seria molt costós econòmicament i llavors es va optar per fer-ho d'aquesta en Portland, no? Aquesta silueta amb la creu, etc., que volia representar la Santíssima Trinitat. La casa és la casa pròpiament que va néixer Sant Antoni Maria Claret. Com sabem que va ser aquí? Per la seva germana Rosa. Passant els germans, Claret, passant per aquí al carrer Cos, va dir la germana Rosa la Gran, va dir, aquí vam néixer els germans. I per tant, mai s'ha dubtat que aquí és la casa on va néixer també Sant Antoni Maria Claret. La casa veïna, amb el temps, aproximadament l'any 1966-67, es va comprar per edificar-hi el que ara hi ha l'església del Pare Claret. L'església del Pare Claret Teixidor, amb el nom de Teixidor. Això va ser aproximadament aquí, l'any 1920, els claretians varen comprar la casa on havia nascut Sant Antoni Maria Claret. Ho van comprar amb els familiars que l'havien heretat. Mireu, tota la casa Claret l'hem distribuïda, per dir-ho així, amb 5 aspectes. Un és el pati, el que havia sigut el pati de l'escola, que és el lloc de trobament. Trobament de la gent, doncs ens saludem, ens parlem, celebrem, etc. Després passem a l'església, l'església del Pare Claret, que és el lloc de celebració, celebracions litúrgiques, de pregària, etc. I després tenim aquí la cel·la natal on va néixer, que és un lloc de reflexió, un lloc de trobada, reflexió, silenci, pregària, etc. Això, molt jovent que ve, doncs això li agrada. Li agrada molt que tinguem aquests espais també de silenci, de pregària, de reflexió, discerniment, etc. I després hi ha tot el museu per anar seguint els passos de Claret, com a infant, com a missioner, com era la població de Sallent, tot el seu recorregut de missioner apostòlic, arquebisbe, etc. Per tant, donem una imatge completa del que va ser la vida del nostre sant. I per tant, aquí al poble de Sallent sempre es parla de Claret i Clarà, el pare teixidor, la mare pagesa. Per tant, estem contents que ens visiteu. Molta gent durant l'any va passant, col·legis Claret de tota Espanya i d'altres llocs també, i famílies i parròquies. Ja està. Sí?